Bueno, el rugby és molt fàcil entendre el que passa. Uns tios es foten hòsties per una pilota per arribar a l'altra banda. És molt fàcil, això. Hay que ser medio masoca para jugar a esto. Defensar un company d'equip amb el teu cos perquè no li donin a ell, ostres, això et fa compartir d'una manera que potser un altre esport no t'ho dona. Moral i emocionalment estem acostumats a patir i sabem l'esforç que suposa un pas endavant. Per mi el rugby és vida. I sempre penso és un bon lloc per estar amb gent de rugby.